L'arxivística també té l'objecte de tractament la informació continguda en dades, informació continguda en documents. Per tant, tenen aquest element de coincidència en què la matèria primera, l'objecte de treball, sempre és la informació. Bé, com amb tantes altres coses del nou país, l'ideal seria trencar amb la tradició de l'administració espanyola, que ha vinculat sempre els arxius al món cultural estrictament. Els països més evolucionats, els països de llarga tradició democràtica, tots tenen una singularitat, que és comptar amb una estructura arxivística autònoma i amb capacitat d'autoritat, de fer auditories de gestió documental i d'altres elements bàsics per garantir la traçabilitat i l'autenticitat de la informació, evitant que hi hagi aquests punts cecs que s'aprofiten normalment des de l'administració per generar corrupció. És un bon punt de partida perquè la llei de transparència 19/2014 de transparència a Catalunya es considera una de les lleis de transparència més arxivístiques d'Europa. Bàsicament perquè a l'hora d'articular la llei es va poder, gràcies a l'Associació d'Arxivers, es va poder introduir elements de gestió de documents en el seu articulat. Per exemple, basar l'estructura d'informació pública en elements del sistema de gestió de documents o d'arxius. Per exemple, els portals de transparència estiguin basats en un element clau de l'arxivística com és el quadre de classificació, o, per exemple, que hi hagi la presència de tècnics d'arxiu en la Comissió de Garantia de Dret d'Accés, que permet que l'arxivística, els elements de confecció de la gestió de documents, també siguin un element important a l'hora de garantir el dret d'accés. La ciutadania té el paper clau, és a dir, sense una demanda contínua respecte als polítics d'una actuació honesta, ètica, no tindrem els recursos necessaris per, des de dins, des de l'administració, garantir aquesta auditoria constant que permeten els arxius de gestió documental. Per tant, quan s'acosten les eleccions, quan tenen l'oportunitat d'interpel·lar el polític, igual que per l'educació o per la sanitat demanem bones escoles i bons hospitals, per la transparència i l'accés a la informació hem de demanar bons arxius.